El Departament de Territori i Sostenibilitat ha sotmès aquest matí els estudis de la variant nord d'Olot a exposició pública i ja són consultables. L'Ajuntament d'Olot espera un període d'exposició pública plàcid, ja que l'alternativa de la via semisoterrada per davant l'Hostal del Sol acull un gran consens social. Tothom aposta per un de determinat, que és el que pensem, doncs, que s'acabarà aprovant definitivament una vegada acabi aquesta exposició pública i el període d'al·legacions. Esperem, per tant, un període tranquil. Benvinguts a les notícies. Aquest període d'exposició pública finalitzarà la primera setmana de desembre. Ho explicarem. Avancem en titulars les altres notícies destacades de l'edició. Les famílies de l'escola Finestres de Mieres demanen a la Generalitat que revisi l'obligació de mascaretes a primària en entorns amb escassa incidència del coronavirus com aquest municipi. Dimarts, la majoria de famílies de la trentena d'alumnes del centre no van dur els fills a l'escola en senyal de protesta. Continuaran mobilitzats fins que es doni resposta a les seves reivindicacions. Un centenar de cadires buides a la plaça 1 d'octubre d'Olot commemoren avui els 3 anys del referèndum d'autodeterminació. Les entitats sobiranistes han organitzat aquesta acció estàtica fins a les 9 del vespre per representar els més de 2.000 represaliats per participar en l'organització de la votació. Miquel Palma és el nou president del Club Bàsquet Olot. Aquest dimecres l'entitat olotina ha aprovat el canvi de presidència després de 8 anys de mandat de Gemma Prat. El nou president afronta el repte amb ganes de continuar fent créixer el club i obrint-se a més persones que vulguin participar del projecte. Era el tram que depenia del govern espanyol, el més endarrerit i el que la Generalitat va acollir finalment per desencallar-lo. Aquest matí, el departament ha posat a exposició pública els estudis de la variant nord d'Olot. S'obren ara 30 dies perquè els ciutadans puguin presentar-hi al·legacions, 60 per a les administracions públiques. Les 4 alternatives del tram nord de la variant d'Olot són des d'aquest dijous al matí a exposició pública i són consultables a la pàgina web del Departament de Territori i Sostenibilitat, així com a l'Ajuntament. A partir d'aquí s'obre un període de 30 dies hàbils durant els quals aquells que ho vulguin podran presentar al·legacions. L'Ajuntament d'Olot en té algunes a fer pel que fa a solucions puntuals. Espera un termini d'exposició pública plàcid, donat que l'alternativa de la via semisoterrada per davant l'Hostal del Sol, que evitarà mantenir l'actual via dubte, reuneix més gran consens social. Per unanimitat, pràcticament tothom aposta per un de determinat, que és el que pensem, doncs, que s'acabarà aprovant definitivament una vegada acabi aquesta exposició pública i el període d'al·legacions. Resol tots aquells problemes que la ciutat tenia. Hi ha hagut un consens molt gran tant en el sí de la comissió de la variant com amb la majoria de grups polítics en representació en l'Ajuntament, com també amb les entitats veïnals de la ciutat, de que és una bona solució la que s'ha trobat. Esperem, per tant, un període tranquil. El termini d'exposició pública s'allargarà un mes més perquè les administracions públiques també puguin fer-ho. El procés, doncs, acabarà en torn de la primera setmana de desembre, quan el departament haurà de revisar i resoldre les al·legacions i encarregar el projecte constructiu. Parlem ara de l'inici de curs a la Garrotxa. Les famílies de l'escola Finestres de Mieres han demanat a la Generalitat que revisi l'obligació de mascaretes a primària en entorns amb escassa incidència del coronavirus, com és el cas d'aquest municipi. Dimarts, la majoria de famílies de la trentena d'alumnes del centre no van dur els fills a l'escola en senyal de protesta. Diuen que continuaran mobilitzats fins que es doni resposta a les seves reivindicacions. Havien passat els primers 15 dies del curs, termini que la Generalitat va establir per revisar si l'obligació de dur mascareta en els grups de primària finalitzava o es perllongava. Els pares i mares de l'escola Finestres de Mieres es van plantar aquest dimarts. Les famílies de 27 de la trentena d'alumnes del centre no van dur els fills a l'escola en senyal de protesta. Consideren que l'obligació és exagerada per un grup estable d'un poble de poc més de 300 habitants, on no s'ha conegut cap positiu per coronavirus des de l'inici de la pandèmia. Els meus, per exemple, surten a l'escola queixant-se de que la mascareta no les dona llibertat i tenen dificultat. El meu fill demana sortir
diverses vegades per respirar. Aquest dimecres la Generalitat s'ha pronunciat. Des del Departament de Salut es considera que el context epidemiològic no aconsella la retirada de la mascareta primària. Les famílies de l'escola de Mieres demanen que es tingui en compte la realitat de cada municipi. La regió sanitària és molt ampla i no és el mateix la realitat d'una gran ciutat que la d'una escola rural, no? Com n'hi ha moltes al municipi. I per tant creiem que aquí hi ha, no?, diferents realitats que no s'estan atenent, no? Aquest dimecres els nens i nenes de primària de l'escola de Mieres ja van tornar a classe. El col·lectiu assegura que cada nova acció serà consensuada amb la totalitat dels seus membres. A través de les xarxes estan establint contacte amb altres mares i pares de centres catalans que comparteixen la mateixa inquietud. Allà hi ha coca, hi ha l'aperitiu, i hauríem de mirar de fer un ambient tranquil. Aquest dijous es compleixen 3 anys del referèndum d'independència de l'1 d'octubre. Un centenar de cadires buides a la plaça 1 d'octubre d'Olot commemoren avui els 3 anys del referèndum d'autodeterminació. Les entitats sobiranistes han organitzat aquesta acció estàtica fins les 9 del vespre per representar els més de 2.000 represaliats per participar en l'organització de la votació. Amb motiu de la commemoració del 3er aniversari de l'1 d'octubre del 2017, les entitats sobiranistes garrotxines han organitzat el que anomenen una acció estàtica. A la plaça de l'1 d'octubre, l'antiga plaça del Teatre, s'hi ha instal·lat un centenar de cadires buides que representen les gairebé 3.000 persones represaliades per l'organització i execució del referèndum, acompanyades de 2 columnes de textos explicatius. Aquest any, degut també a la pandèmia, el que hem volgut és fer un espai de memòria per el que va passar ara fa 3 anys, el dia 1 d'octubre, i les conseqüències que ens han portat fins al dia d'avui. A les cadires s'hi poden veure noms com Oriol Junqueras, Carles Puigdemont o Toni Comín, però també noms anònims com Jaume, Josep, Marta, Maria, Tura i un simbòlic tu i jo. Però, segons les entitats sobiranistes, després de 3 anys, en quin punt ens trobem? Estem patint una repressió brutal per part de l'Estat espanyol, sense cap proposta positiva ni cap intent de solucionar el conflicte polític. Al contrari, hi ha dos dies la inhabilitació del president, del molt honorable president Quim Torra. Per tant, la repressió continua. I avui sóc jo, demà tu, i al final doncs, aquí hi ha un gruix de gent pendent de judici. Però també el missatge de que seguirem perquè darrere de cada història hi ha milers de persones que seguirem fins a proclamar la República Catalana. Des d'ADL Garrotxa i CDR Olot també han organitzat un acte a la mateixa plaça. Serà a les 7 de la tarda amb l'actuació de la cantant de rap besaluenca Bales. L'Ajuntament d'Olot admet que entre els 90 habitatges ocupats d'aquesta constància a Olot, alguns estan en mans de màfies i fins i tot alguns estan ocupats per delinqüents. Ahir, al programa Pros i Contres es va debatre aquesta qüestió. Tots els participants van convenir que la solució de fons passa per garantir el dret a l'habitatge digne, però per l'Ajuntament d'Olot, una de les possibles solucions seria poder fer ús dels habitatges buits dels grans tenidors que hi ha a la ciutat. Uns dies després d'aquesta protesta, els ocupes del número 1 del carrer Sant Pere Màrtir d'Olot van abandonar l'habitacle d'en Cesc, que ja pot tornar a entrar tranquil a casa seva. Van canviar els panys i va revisar l'interior del seu pis. Els ocupes no van fer grans destrosses més enllà d'un sofà i un vidre, i ara està a l'espera de retornar alguna de les pertinences que hi van deixar. Sí, ells van marxar, no sé si va ser gràcies a vosaltres, a l'influència de vosaltres, o els Mossos, sempre que els he demanat, des d'aquí els dono molt les gràcies a tot el cos de Mossos d'Esquadra. Tots se m'han ofert per el que sigui, per treure'ls, perquè jo sóc una bona persona i no mereixo això. Però no vull fer-los cap mal, vull dir que treballin tranquil·lament perquè és el que han de fer, però respectar la propietat privada i respectar tothom.
El cas d'aquesta ocupació s'ha resolt favorablement, però és només una de la norantena de casos d'ocupacions il·legals que l'Ajuntament d'Olot té detectats a la ciutat. La problemàtica es troba sobretot en aquells que s'aprofiten d'un problema anterior, que és la manca d'accés a un habitatge digne. El consistori admet que alguns d'aquests habitatges s'han ocupat per màfies que l'han venut a tercers. El primer tinent d'alcalde també va explicar ahir el pros i contres que alguns fins i tot estan sent ocupats per delinqüents. Hi ha delinqüents que fan festes, que amenacen els veïns, que insulten, que ho deixen tot brut, o les dificultats que posa l'Estat espanyol perquè aquest habitatge buit estigui en joc, cedint-lo als ajuntaments. D'habitatges al carrer Hipòlito Lázaro, al carrer de les Tries, són habitatges de la Sareb que nosaltres hem intentat negociar i posar-los en joc. No? El mateix alcalde d'Olot ha anat a veure el fiscal de Girona, amb l'alcaldessa de Girona. Tot això ha generat, no només des d'Olot, però a tot Espanya, que el fiscal general de l'Estat hagi fet aquesta nova instrucció. Aquestes instruccions se centren molt en l'ocupació de vivenda pròpia, el domicili familiar és la mínima de les ocupacions. Es calcula que actualment hi ha més d'un miler d'habitatges buits a la ciutat. L'empresa Comforça del Ripollès afronta un final del 2020 millor del que havia previst fa uns mesos, on es preveia una caiguda del mercat de més del 50% a causa de la pandèmia. L'empresa ha incorporat clients nous que han encarregat peces molt diverses que seran produïdes a totes les plantes. Comforça afronta un final de 2020 millor del que havia previst fa uns mesos, on es preveia una caiguda del mercat del més del 50% a causa de la pandèmia. L'empresa ha incorporat clients nous que han encarregat peces molt diverses que seran produïdes a totes les plantes. El mercat d'Estats Units, on més exporta Comforça, s'ha refet una mica i, a més, la companyia ha assumit la producció d'un proveïdor americà que ha tancat. També estan entrant referències noves de clients històrics. Amb tot plegat, la companyia es podria situar en una situació semblant a la del darrer trimestre de l'any passat, però tot fa preveure que el compte de resultats d'enguany serà negatiu. El director general ha destacat l'esforç dels treballadors en un any tan complicat. La mala notícia és que no recuperem tot el que hem perdut en les mesos anteriors. Això no ho recuperem. I això, irremediablement i lamentablement, ens tornarà a portar amb un compte de resultats negatiu. I tots en som conscients i estem treballant perquè aquest negatiu sigui el menys negatiu possible. Vull posar en valor del suport permanent que hem tingut de tota la massa de treballadors que tenim davant d'aquesta situació. Rica Vidiella ha lamentat la marxa d'Àngel Chacón de la Conselleria d'Empresa i Coneixement en un canvi que ha qualificat d'inesperat. Espera que el nou conseller segueixi amb la mateixa línia. La setmana que ve hi ha programada una reunió entre les dues parts. Per evitar que tornin a produir-se les relliscades en els mesos de més fred, l'Ajuntament d'Olot ha anunciat que a finals d'aquest mes tornarà a instal·lar a la plaça del Mig d'Olot una catifa de goma, però més gran que l'any anterior. És la millor solució que han pogut trobar i compta amb el vistiplau dels veïns, segons han explicat. De seguida els n'expliquem els detalls. En esports, el primer equip femení de la Unió Esportiva Olot està a punt per començar una temporada de canvis. Després d'una pausa també coneixerem els nous fitxatges amb què l'equip vol afrontar la nova etapa. Fins ara. La plaça del Mig d'Olot tornarà a tenir a finals d'aquest mes la catifa de goma per evitar relliscades. Després d'estudiar diverses propostes, l'equip de govern d'Olot ampliarà els metres quadrats de catifa i reforçarà l'estructura subjecta al terra. L'acció té un cost d'uns 10.000 euros i es preveu que sigui la solució pels pròxims anys. Un recobriment desmuntable. Aquesta és la solució que l'equip de govern a l'Ajuntament d'Olot proposa pels problemes al terra de la plaça del Mig, no només per aquest hivern, sinó pels propers anys. Així ho ha assegurat el regidor de Serveis Urbans de l'Ajuntament d'Olot, Aniol Sellabona. A finals d'octubre es tornarà a instal·lar la catifa de goma per evitar relliscades, amb la novetat que aquest any, en lloc de cobrir una superfície de 150 metres quadrats, en cobrirà 250, en una decisió consensuada, segons Sellabona, amb els veïns i propietaris de la plaça. La mesura inclou un reforç o una part no visible de l'instal·lació. És important, tot i que és una cosa que no es veurà a simple vista, és una millora molt important de l'estructura metàl·lica
que subjecta tota aquesta estructura. L'any passat vam detectar que necessitàvem reforçar-la, que amb el pas de la gent al pendent de la plaça es produïa un petit lliscament de les peces i això provocava alguna arruga que podia doncs, fer alguna, o provocar alguna ensopegada. Això ho volem evitar. La mesura té un cost de 10.500 euros i es pren aquesta decisió, donat que no han trobat una proposta concreta de millora després d'haver realitzat diversos estudis. I a dia d'avui no hi ha ningú que ens hagi donat garanties o les suficients garanties per afrontar el que seria una substitució de paviment, per exemple, que ens obligaria a retirar tot el paviment actual i fer una nova solució. La mesura inclourà mesures estètiques, com la col·locació de jardineres. Aquells qui van passar pel final d'Olot aquest dimecres segurament van veure que el teatre principal d'Olot havia canviat la seva aparença habitual per unes hores. La façana de l'edifici va tenyir-se de vermell per donar suport al moviment Alerta Vermella. Va ser iniciativa de les empreses del sector dels esdeveniments culturals de la Garrotxa, que volen denunciar la paralització que ha suposat per a ells la pandèmia i reclamar ajudes econòmiques. A més d'il·luminar la façana del teatre, també van fer una performance al seu interior. Com cada dijous ja poden trobar als quioscos un nou número del setmanari La Comarca, aquesta setmana especialment centrada en les reaccions de la inhabilitació del president de la Generalitat, Quim Torra. A la portada anuncien el tema principal que han escollit per aquesta setmana, l'impacte de la Covid-19 al moviment independentista català. Entre els diferents temes que ofereix, inclou una entrevista a l'alcalde de Besalú i diputat al Parlament de Catalunya, Lluís Guinó. En la plana cultural destaca el reportatge de prèvia a la nova edició de la fira Liber is Liber, que tindrà lloc precisament a Besalú aquest cap de setmana. Tot això i molt més ho trobaran al Setmanari La Comarca d'aquesta setmana. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. Miquel Palma és el nou president del Club Bàsquet Olot. Aquest dimecres, l'entitat olotina va aprovar el canvi de presidència després de 8 anys de mandat de Gemma Prat. El nou president afronta el repte amb ganes de continuar fent créixer el club i obrint-se a més persones que vulguin participar del projecte. L'Assemblea de la Junta Directiva del Club Bàsquet Olot, celebrada aquest dimecres, va aprovar el relleu a la presidència del club. Només es presentava una candidatura liderada per Miquel Palma, ja membre de la Junta de Gemma Prat, presidenta sortint. El nou president del Club Bàsquet Olot fa 6 anys que està vinculat a l'entitat, fent, entre d'altres, tasques d'entrenador. Gemma Prat deixa el club després de 8 anys. El president entrant assegura, però, que els ha deixat les coses ben encarrilades. La feina que ha fet la Gemma ha estat extraordinària. Primer, com a guia de la resta de membres de la Junta, la consideram com una guia per nosaltres a l'hora de fer les coses. Econòmicament ha deixat un club sanejat i un club que ha crescut esportivament gràcies als col·laboradors que ha tingut, com en Quim Pla, en Tavi Rams, l'Albert Plana, no? Que han fet que el club creixés de només tenir equips infantils en amunt, a tenir equips de totes les categories i escoleta. La Junta Directiva no patirà modificacions amb el canvi de presidència, de manera que Xevi Baldric, Gabriel Mirall, Rosa Comte, Guido Sengerotti, Alfredo Alonso, Xevi Ribot, Albert Colomer i Jordi Vallès continuaran formant part de l'equip directiu amb la novetat de Mònica Colomer, que s'incorpora a la Junta. Miquel Palma pren el relleu amb ganes de treballar pel club i continuar fent-lo créixer. Hi ha molts de reptes, hi ha sobretot el tema de la salut dels nostres jugadors i les seves famílies, i bueno, reptes esportius, volem fer un pas endavant i volem treballar amb comissions que hi pugui participar gent que no sigui de pròpiament de la Junta Directiva, que pugui col·laborar amb diferents aspectes del club, com per exemple
el 50è aniversari del club, que serà l'any que ve, la temporada vinent. I el primer equip femení de la Unió Esportiva Olot comença aquest cap de setmana la temporada a la primera divisió catalana. Ho farà amb entrenador nou, Albert Casadevall, i tres fitxatges, Míriam Moscoso, Nicole Ribas i Mònica Expósito. Aquesta setmana hem anat a parlar amb totes elles per veure com afronten aquesta nova etapa. El femení de la Unió Esportiva Olot inicia aquest cap de setmana la Lliga al grup segona de primera divisió catalana. Ho faran al camp del Segull de Badalona i amb quatre cares noves aquesta temporada. Albert Casadevall, provinent del juvenil del Figueres, serà el nou tècnic per aquesta temporada. La veritat és que m'agrada guanyar, però sense oblidar consignes molt importants que per mi són disfrutar del futbol. Una, dos, que l'equip s'ho passi bé jugant a futbol i que entengui el sistema, que això per mi és primordial, i si després els resultats acompanyen, doncs perfecte. Un dels nous fitxatges del femení és Míriam Moscoso, jugadora de 18 anys i provinent del Girona. Doncs espero disfrutar molt, passar-ho bé, aprendre molt i créixer com a futbolista i com a persona. Nicole Ribas té 21 anys, arriba de l'Atlètic Ripoll i molt entusiasmada. I és que aquesta temporada jugarà una categoria superior. Quan em van dir per venir aquí em vaig il·lusionar molt, sobretot créixer. Créixer molt tant com a persona com a futbolísticament. La darrera incorporació és una jugadora que coneix molt l'equip. És Mònica Expósito, que després d'un parèntesis la temporada passada, jugant a preferent amb el Manlleu, enguany torna a l'Olot per estar més a prop de casa. Espero complir tots els objectius possibles. Individualment, pues, com a delantera, fer molts de gols. Ara només falta que la pilota comenci a rodar. Serà aquest diumenge a partir de les 12 del migdia. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. Un 78% dels enquestats a Sant Joan les Fonts vol seguir tenint l'espai en barbacoes, però tancades. Aquest ha estat el resultat de l'enquesta participativa que l'Ajuntament va impulsar aquest estiu, després que l'espai hagués patit repetidament diversos atacs incívics. Sant Joan les Fonts ja té el resultat de l'enquesta participativa sobre l'espai de barbacoes. El consistori posava en marxa aquesta iniciativa després que aquests espais hagin suposat un focus important d'incivisme, havent patit desperfectes continuadament. Que cada vegada anàvem a restaurar doncs, aquestes destrosses que s'havien fet, des d'arrencar portes, arrencar aixetes, emportar-se tot el material de valor, i al cap d'una setmana tornaven a estar en el mateix estat lamentable. És per això que l'Ajuntament, en el número de juny de la revista del municipi El Soroll de les Fonts, es va fer una consulta sobre aquest espai. L'enquesta oferia tres possibles opcions: retirar la barbacoa, continuar com fins ara o tancar-la amb clau. La resposta més votada, amb 136 vots, un 78% del total, va ser realitzar el tancament amb panys i portes, el que implicaria el lloguer de l'espai per poder fer-ne ús. Segons l'equip de govern, està satisfet de la resposta i la participació ciutadana a aquestes qüestions i en un futur ja està treballant en altres enquestes que afecten espais o zones del municipi. Estem molt contents, la veritat. Hi ha hagut molt bona resposta. A part de que la gent no votava amb una creueta, sinó que et donaven molts els motius de per què i et donaven consells i la gent sincerament ho ha agraït moltíssim. Acabem amb un apunt per al temps. Estem a les portes d'un canvi que es notarà sobretot demà divendres. Hi haurà pluges arreu, sobretot passat el migdia. També baixaran les temperatures de forma acusada, un descens que es notarà sobretot a partir de la tarda. El nostre company Lluís Mi Pérez els donarà més detalls de la previsió a l'espai del temps. Abans, és moment de recopilar tots els titulars al sumari. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha sotmès aquest matí els estudis de la variant nord d'Olot a exposició pública i ja són consultables. L'Ajuntament d'Olot espera un període d'exposició pública plàcid, ja que l'alternativa de la via semisoterrada per davant l'Hostal del Sol acull un gran consens social.
Les famílies de l'escola Finestres de Mieres demanen a la Generalitat que revisi l'obligació de mascaretes a primària en entorns amb escassa incidència del coronavirus com aquest municipi. Dimarts, la majoria de famílies de la trentena d'alumnes del centre no van dur els fills a l'escola en senyal de protesta. Continuaran mobilitzats fins que es doni resposta a les seves reivindicacions. Un centenar de cadires buides a la plaça 1 d'octubre d'Olot commemoren avui els 3 anys del referèndum d'autodeterminació. Les entitats sobiranistes han organitzat aquesta acció estàtica fins a les 9 del vespre per representar els més de 2.000 represaliats per participar en l'organització de la votació. Miquel Palma és el nou president del Club Bàsquet Olot. Aquest dimecres l'entitat olotina ha aprovat el canvi de presidència després de 8 anys de mandat de Gemma Prat. El nou president afronta el repte amb ganes de continuar fent créixer el club i obrint-se a més persones que vulguin participar del projecte. És tot de moment. Gràcies per la seva confiança. Al portal garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió hi trobaran l'última hora a la Garrotxa. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Hem començat l'octubre de moment amb tranquil·litat pel que fa a la meteo, però ja aquesta tarda i sobretot demà haurem de fer servir els paraigües. De moment, les últimes hores, amb pocs núvols a gran part de la comarca. De fet, en zones elevades, més aviat un temps força serè. Ho podia copsar molt bé la Montse Obert ahir, a la sortida del sol des del Bassegoda. En canvi, en zones baixes, encara força humitat i boires, que desperten arrapades a moltes zones fluvials, com per exemple a Olot. Ahir, una fotografia que ens envia en Joan Arespa, a més amb aquesta taranyina molt fotogènica, plena d'aigua amb aquesta humitat. Aquesta tarda ja tindrem els primers canvis de situació, que faran que hi hagi els primers ruixats, de moment locals, i sobretot cauran a prop de la Serra dels Llancers, cap a Llierca i la Vall d'Hostoles, ruixats locals que no cauran a la resta de la comarca o, si més no, no plourà a tot arreu en el mateix moment. A més, aquesta tarda encara amb un ambient suau. Pel que fa demà, molts més núvols i ja a partir del migdia, pluja que s'escamparà per tota la comarca, pluja abundant, fins i tot amb algunes tempestes. A primeres hores del matí encara esperem poca aigua i, de fet, a primeres hores el que tindrem és força vent, vent de ponent, en aquest cas, a la serralada transversal que girarà cap a llevant de cara a la tarda. I la temperatura que acabarà sent gairebé del mes de novembre demà a la tarda, perquè anirà baixant la temperatura amb el pas de les hores. Per tant, les mínimes es donaran durant la tarda i el vespre, amb valors entre els 8 i els 10 graus, uns 9 graus de mínima, ja diem a la tarda, a Olot. El matí despertarà entre els 15 i 17 graus a moltes viles, 16 graus a Olot, 17 graus a Besalú, 15 graus a les Planes d'Hostoles. Remarquem, el matí serà menys fred que no pas la tarda. A la resta de la demarcació, força pluja demà a la tarda, que s'escamparà per tot arreu, i també el vent, que al matí serà fort al Cabrerès i de cara al vespre a l'Empordà. Baixa a tot arreu la temperatura d'una forma evident. I pel que fa a l'abans de previsió, un cap de setmana que ens porta força temps regirat. No estarà plovent tot el cap de setmana, que consti, però sí que hi haurà alguns xàfecs la tarda de dissabte i de diumenge, amb moments de força núvols i, bàsicament, un ambient força fredot. I temps de bolets i de molts rovellons en algunes zones properes a la nostra comarca, com per exemple aquí, al Lluçanès, fotografia que ens envia en Josep Soldevila. En vista demà, paraigües preparats. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar.
amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem